Això són unes estupendes cortines per decorar el que vostès vulguin. Ja siguin cortines com aquestes, de ventalls, tornissos, sempre a la moda. Un aplaudiment de comiat al nou Felipe. He sentit crits quan el noi s'ha tret el barnús. Això no pot ser, eh? Han de ser encara més crits.